Una de les icones per excel·lència del bestiari local, el drac de Banyoles, va donar el tret de sortida oficial als actes de la Festa Major de Sant Martirià. Tal com mana la tradició, aquest imponent personatge, tan estimat, especialment pels més petits, va arribar dissabte al matí fins a l'Ajuntament de Banyoles, ballant i traient fum pels orificis nasals. Un inici de Festa Major deslluït parcialment per la pluja, que va anar caient de forma intermitent durant tota la jornada i que també va afectar de ple la trobada gegantera que es va fer prèviament. La intenció inicial era que el monestir de Sant Esteve fos punt de reunió i d'inici de la cercavila per als gegants i capgrossos de Banyoles i per a les colles convidades que enguany eren les de Cassà, Santa Eugènia i Mieres. El mal temps va requerir d'un canvi de plans i finalment gegants i capgrossos no es van poder passejar pels carrers de Banyoles, sinó que van ballar a l'interior del monestir, on van restar exposats perquè la gent els pogués anar a visitar. A 1:15 del migdia va ser l'hora en què el drac va arribar davant l'Ajuntament de Banyoles. Un acte més curt i reduït que, malgrat tot, va comptar amb una elevada participació de famílies que, a més, van poder comprar les noves samarretes de la Festa Major. El drac va fer el seu primer truc i, a continuació, les tabaleres que l'acompanyaven van picar la porta d'entrada a l'Ajuntament per demanar que els deixessin entrar. D'aquesta manera quedava inaugurada la Festa Major, que continuarà aquests propers dies amb les visites dels escolars al consistori per veure de prop el drac, els gegants i els capgrossos. Dissabte vinent es farà la batalla dels cairuts i rodons a la plaça Major i diumenge hi haurà el pregó a càrrec del director de cinema Albert Serra.